El Sant Andreu és de segona federació, premia la persistència amb aquesta rematada des del punt de penal. Janis Blasco feia esclatar el mig miler de quadribarrats en un El Mántico ple fins la bandera. Remar, remar i remar amb més d'una hora de descans i amb una calamarsada d'època al partit. Es reprenia i els locals igualaven l'electrònic amb aquest cop de cap de Javi Navas. El Sant Andreu ha tirat d'èpica i el més jove de la classe, David Momó, volava amb cor i ànima per entrar amb tot fins la porteria i donar l'ascens a segona federació.